ara passem amb el nostre escorpí preferit. Què tal, Marc Andreu, com estàs? Perquè sóc l'únic escorpí, vols dir, no? Sí, exacte. Però escolta, Marc vale. Andreu, escolta, amb aquesta influència de Mercuri, que acaba de retrogradar a principi de mes, com hem tingut aquests temes amorosos? Escolta, volem saber la gent. Escolta. Doncs he estat confinat amb PCRs, poques coses he pogut fer, sincerament. L'única cosa que m'han posat al cos ha sigut un PCR. Hauria d'haver començat dient això. Escolta, que una setmana més estem viatjant, faig una mica el resum pels nostres oients, perquè la senyora de 70 anys que escolta el programa per el Prat Ràdio no se'n recorda setmana a setmana el que estem fent, d'acord? Pobreta, sí. Estem viatjant il·legalment pel territori del Baix Llobregat els caps de setmana perquè no es pot moure, o sigui, m'estic jugant una multa de 6.000 euros per tu, Rocío, cada cap de setmana, val? Más que tenir que Però ho faig des de la... Sí. I ja portem 2 poblacions que estan dins de l'Alça Biondat i 2 que no. Sí. L'Alça Biondat, aquesta nova comarca és? Sí. La gent de ciutat, quina gràcia. És retrasat. Bueno, avui anem a veure si desempatem, vale, Rocío? Perquè anem a visitar... No me'n recordo. Esparreguera! Oh! Heu estat a Esparreguera? No ho sé. Home, nena, la passió d'Esparreguera, per Setmana Santa. Doncs a Esparreguera intentarem que tot sigui centrat en comentaris d'homes, vale? Que comentin només homes avui, com el teu programa de la Sabionda, normalment, perquè hi ha més homes que dones. Però bé, perquè el tema és falocentrisme, oi? Sí, per això hi ha tants homes avui al programa, de fet. Exacte. Perquè I per avui això... celebrem el Dia dels Homes, que va ser ahir concretament. Exacte, sí. Vam fer una festa, Pot parar d'aparèixer i desaparèixer en vídeo? Vull dir, no ho entenc per què no el detecta. Vull dir, és una cosa celestial que no sap si és home, persona o què, no? És per que això no estem gravant des de casa i el Ferran està al meu costat, però com tinc un fons ficat, llavors a la seva cara apareix i desapareix a la connexió de Skype. Llavors per això està alterat el Marc Andreu. Que aneu a YouTube, gent que escolta la És que és molt místic i els místics fan això. No, jo si jo ja poso nerviós ho faré més, perquè a més sé per què passa. Bueno, la rotonda d'Esparreguera és una rotonda bàsica, clàssica, com les que a nosaltres ens agraden, on hi ha un rètol que amb un Comic Sans et diu on estàs, que això sempre ajuda, si vas perdut. És una mica Comic Sans, és com... Han volgut innovar una mica, però no deixen l'horror vacui, saps? Aquest de dir, fa coseta. Llavors vull destacar una rotonda que té 3 girafes, amb el cap molt llarg, com acostumen a tenir les girafes, però són com una escultura. A mi no m'agrada això, perquè com podeu estar veient en la imatge, si ho esteu mirant a YouTube, l'escut d'Esparreguera són un manac no es diu, d'espàrrecs. Com es diu en català correcte? Com es diu? Pues un manac, què es diu? Un ram d'espàrrecs. Sí, un ram d'espàrrecs. Doncs quina poca oportunitat per ficar espàrrecs gegants, sentir-te com el País de les Meravilles per allà, però, saps? Del Baix Llobregat. O sigui, error per part. Bueno, som-hi. Som-hi al tema que ens interessa, vale? Perquè parlarem d'homes. Només hi ha hagut alcaldes a Esparreguera, vale? Vale. Bueno, hi ha hagut una alcaldessa, però no em va bé pel meu discurs, però no passa res. Es diu Francesca, i he llegit ràpid, és Francesc. Total, que l'Eduard Rivas és ara del PSC, que està amb el mandat des del 2015, i ha tingut una mica de polèmica últimament, perquè va fer com un tuit donant suport a Joe Biden, dient gran victòria a Joe Biden i Kamala Harris amb el repte d'unir un país dividit i recuperar el bon govern i l'ètica pública de les institucions americanes. Saps? Com molt patriòtic quan estàs realment a Esparreguera, senyor. Vale? És que senyor, és Esparregueres. Joe Biden no t'agrairà res. Exacte. Què passa quan fas això en el teu Facebook personal, on tu ets l'alcalde? Doncs que hi ha gent, com en Marc, que li comenta: home, sota el meu punt de vista, Trump és un gran president. Molts ignorants no veuen la gran tasca que hi ha darrere. Un home que diu la veritat i que el critiqui un partit com el vostre és vergonyós. Potser amb un alcalde com Trump anirien millor les coses. Des d'aquí, m'agradaria que la Sabionda fes un tuit dient-li a Trump si pot ser alcalde d'Esparreguera. Ara que tens temps lliure. Exacte. Abans de la jubilació està bé. És com Esparreguera, no dona molts problemes, no? Què t'has trobat a Esparreguera tu com per dir podria ser una bona jubilació aquí també, pel Trump, perquè li puguem vendre millor? La passió. Home, a part de les girafes, que no sé si són un fetitxe o no li agraden al Trump, a part d'això hem trobat altres coses, com per exemple el bar Chulísimo. Hi ha un bar que es diu Chulísimo, que es troba al carrer de Sant Antoni 26, o com a mínim diu a Google,
Però... ¿Sponsorizado por Desigual o com? No, perquè comenten, aquest local no existeix en aquesta ubicació. És un local fantasma. Vale. I no el podrem... O sigui, l'he buscat per tot Esparreguera i no hi ha. Però sí, quin rastre tens tu d'aquest local, llavors? Sí, com has arribat a saber que existeix? Tu el poses a Google i hi és. Però quan vas al carrer, no hi és. M'explico? Potser és il·legal. Un bar il·legal que es diu Chulísimo. Sí, potser és una mena de Airbnb on la gent està quedant perquè ara és il·legal obrir els bars aquí a Catalunya aquests dies. Potser és una mica això. Ei! No sé, Vale, això que quedi entre nosaltres, doncs. Després també crec que a Trump li aniria molt bé aquest poble perquè ell li donaria una mica de color. En el sentit de que Adrián, amb una estrella, i amb aquesta ressenya ens diu: me aburren tanto las fiestas de este pueblo que me entretengo poniendo mi opinión en Google. Quin tipus de festes deuen tenir a Esparreguera? Perquè la Passió, per exemple, jo no he estat, però pel que he sentit el teu astròleg, sí, no? No sé. Jo no he estat a Esparreguera. O sigui, ell sap que això existeix. Ai, és que és el típic cultureta, eh? Mira, és que estic aquí mirant Passapalabra i podria sortir perfectament aquest pavo, perquè va com d'enteradillo, però no s'emportaria el rosco. D'aquest pavo vull dir el teu company, que està aquí al teu costat. El meu company Ferran. És Pues, igual. escolta, tots els gats, mira, no sé si veus, però tots els gats estan aquí, mira. Com vols que ho vegi? Si tenim un fons... És igual, som-hi! Plaça de la Pagesia. Vull aguantar-la aquesta perquè, ojo, només per tiuses, ja ho veureu. En Jordi opina, plaza con bancos para sentarse, bastante pobre a nivell d'aparença visual. El Jordi sempre molt descriptiu, aquest noi, amb una estrella. Correcte. Només amb bancs per sentar aquesta plaça. Molt fort. Vale. Després l'Antonio ens diu, una placeta per als nois juguin a pilota. Només els nois. Atents, Plaça de la Pagesia. Prohibit jugar a pilota a les noies. Molt fort, ho trobo, Rocío. Tu què opines? I quantes estrelles li ha donat? 2 estrelles. Es que clar, potser está bien en plan, bueno, pues... Claro, está bien adaptado para los niños, pero a las niñas que estamos más amenazadas, a lo mejor no está adaptado para nosotras. A lo mejor en realidad este hombre es feminista. Y lo que está diciendo es que falta adaptar y proteger a las niñas para que puedan jugar también. Clar, perquè després la Peggy, d'aquesta mateixa plaça, ens diu, està incompleta. Per què? Perquè hi falten noies jugant a pilota. És que Esparreguera... Espolleguera, perdó. Ara en direm espolleguera, perquè tota l'estona amb el pitu. Espolleguera. Exacte. Els homes també hi ha un problema de testosterona, perquè, per exemple, en el LTN Club, una discoteca, de la qual deu estar tancada ara, ens opinen, la Maia, faltas de respeto por parte de los seguratas. ¿Pueden hacer bien su trabajo sin faltar el respeto? Denigrante que te traten, que de hombres de 30 a 40 te traten con despojo a chicos de 18. Això acostuma a passar tot arreu, que els segurates són una mica... Però és que ja tenen això. Però allà més, perquè Esparreguera els hi pot la passió. I els segurates també tenen passió, com l'Òscar que ens diu fatal los seguratas, nos han sacado a hostias sin venir a cuento. No es un sitio social de bien ambiente. De buen ambiente. Sí, claro. No, a veure, noia, no em corregeixis, estàs corregint l'Òscar. Vull dir, si l'Òscar ho escriu així, ho escriu així. ¿M'explico? Bueno, pues, Óscar, desde el espacio-tiempo te corrijo. Lo siento, perdona que una mujer te diga cómo hacer las cosas. Lo siento, es tu día, es verdad. Exacte. I és el dia dels segurates perquè, ojo, aquests segurates, que GR amb una estrella ens puntua i ens diu primera y última vez que voy, los baños llenos de seguratas metiéndose rayas con la gente de ahí. Las 2 salas con las mismas canciones, pero alternadas. O sigui... Me quedo como al lado de la información brutal que acaba de dar, man. Por cierto, las canciones, un poco lo mismo en cada sala, ¿sabes? Exacte, és que... Pero después de lo que me has dicho, ponme algo más fuerte, no me pongas esto de... Això va al final. Bueno, i abans d'acabar, perquè em queden molts pocs minuts, Rocío, ja que has portat el senyor Ferran aquí, don Ferran, he estat buscant si hi ha tarotistes home a Esparreguera. I hi ha un problema, no hi ha tarotistes home, només m'he trobat tarotistes dones, una que es diu Isa Vidente i Tarot, val? Que podeu entrar a la seva web isavidenteitarot.es i que, ojo com s'anuncia, no me digas nada, yo te lo digo todo. Total.
O sea, tú llamas y te contesta ella por tu nombre. Tal qual. No me digas nada, yo te lo digo todo sin que hables. És que és Molt eso, fort. wow. Molt fort. És que no guanya diners, a més, perquè a la mínima t'ho diu tot i et penja. Clar, no dona temps, però és que mal negocio tiene montado esta chica. Potser és una tarotista per sords muts. I llavors... Seria... Hi ha un nínxol aquí. Bueno, i també m'ha Es agradat que molt... No, un momento, pero todos los tarotistas deberían ser para sordomudos, porque todos supuestamente lo saben todo. Clar. No tendrías que darles información de nada. O sea, está mal la información. Pues si das información, ¿qué estás adivinando? I llavors hi ha un altre tarotista que m'ha cridat molt l'atenció, que es diu tarotista Leonor Sáez, vidente. Tu preguntes, yo respondo, que podria ser un programa de televisió espanyola, també, presentat per Leonor Sáez, que diu, consultar tarot barato, aciertos 100%. 100%, ¿eh? De aciertos. O sigui, com si fos la tómbola premio seguro, No, el a mateix. pedir el número de la lotería a esta mujer, pero vamos, corriendo voy. Vale. Que viene la loteria de Navidad. La podríem trucar, però no tenim temps. I m'agrada molt la imatge que han ficat per... L'esteu veient, de tarotista Leonor Sáez, que està super ben... És ben maca, roses, amb els d'això. I llavors, què passa? Que no hi ha homes? Vull acabar oferint-li al Ferran una proposta que pot fer. Mira, t'he passat el cartell per WhatsApp, Rocío, però l'esteu veient ara mateix. Vale, pots escriure'l, sisplau? Ah, clar, perquè no tens puto WhatsApp perquè estàs gravant amb el mòbil, no? No, perquè estem fent ràdio i bueno, la gent no que passa està res. escoltant És la que ràdio no el veu. Això és un podcast, videopodcast, és igual. Li proposo al Ferran fer un tour còsmic. Això què és? Que vagi a Esparreguera i que comenci a donar la seva saviesa per tots els pobles del Baix Llobregat. Què et sembla? O sigui, em sembla molt maco que li hagis fet una targeta de visita al nostre... Jo només he de dir que per tenir ma mania tens una mica d'obsessió, també t'ho diré, escolta. He posat el telèfon de la ràdio, suposo que els trucarà molta gent. Segur. Doncs Segur. i era això. Llavors, l'única pregunta que em queda és en dir, Espolleguera ha d'estar dins de l'Alsabiondat, Rocío, sí o no? O preguntem a l'audiència, o que sou dos, què dieu? Què diem? Jo dic que sí, però per Setmana Santa. Escolta, la passió d'Olesa... Ai, d'Olesa, d'Esparreguera. Da igual, lo que sea, ja le da igual. Ja hi anirem a Olesa, no et precipitis. Olesa de Montserrat està molt bé, Pues vale. Vale, un altre dia, que no tenim Un altre temps. dia. Avui no és això, pues va, vinga. Un altre dia Collbató i aquests pobles així. Va. Ho deixo Sí, per xarxes? entra, Vale, entra. Vale. Entra. Doncs Per pena, un altre marcant territori. Fins aquí, Rocío!